És temps de ser valent, és temps de ser conscient, que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta. Cremarem rere el nostre indiferent, plegou i ens farà sentir que hi tornarem. Hola, famílies, estem aquí en un nou episodi i avui parlarem de la dopamina i al final una miqueta de la serotonina per començar. Digues, Paula. Hola, famílies, aquí estem de nou. Després d'aquesta pujada d'ànim súbita que ens provoca la música, avui volem dedicar el dia a la dopamina. Però abans d'això, volem explicar-vos una cosa que ha passat en la nostra família, en aquesta casa, i és algo que anirem fent de tant en tant. Val? Per exemple, avui tots li hem dit al Marc que es canviés i que no estigués en pijama. D'acord? Això és algo que té a veure amb la serotonina i amb l'ànim de mantenir la normalitat i de mantenir l'autoestima i el bon gust per vestir-nos cada dia per encarar matí, tarda i nit. Per tant, Marc, et vas a canviar? Sí, ara torno. Molt bé. I en contrast amb això, cada dia, just abans del moment de la gravació, se'ns presenta el Gabriel. No ho podeu notar, però amb una olor a perfum que ens encanta. Cada dia quan arriba la gravació diem: oh, Gabriel, quin gust que et perfumis. Mantenir aquesta idea i aquesta intenció d'animar-nos, a perfumar-nos i arreglar-nos malgrat que estem en família és algo que té molt a veure amb la serotonina. Oi, Raquel? Sí, és veritat. Ho explicarem una miqueta més en detall el dia que parlem de la serotonina especialment. Però avui, aprofitant aquesta cosa que ens ha passat a casa, sí que us expliquem que la serotonina té molt a veure amb la nostra autoestima. Llavors, és veritat que quan sortim, si passéssim tot el dia amb el mateix pijama, dia rere dia, sense rentar-nos el cabell, sense dutxar-nos, no és tan bé. Si conviviu, no facilita molt la convivència, però a més, ens influeix molt en com ens sentim. Llavors, sí que recomanem que, tot i estar còmode a casa, o sigui, no cal posar-se vestits... Ja he tornat! Vestits i talons, o una corbata, un tratge, no cal, no és necessari. Però sí, està una mica, bueno, arreglat, còmode, però que ens mirem al mirall i que pensem que estem a gust amb nosaltres mateixos i amb la nostra imatge. Com hem pogut comprovar, hem estat cantant la cançó del Tornarem, de Gossos. És una cançó que ens invita a tornar, que cal cor i cervell i que ens en sortirem. No ens hem vist amb gaires tan complicades com aquestes, però el que està clar és que hem de mantenir l'ànim i ens en sortirem. No és important el tipus de música o més aviat no és important quina cançó escollim. El tipus de música sí, perquè hi hagi realment un influx de dopamina, perquè hi hagi realment una segregació de dopamina per la química de la felicitat, és important que escollim un himne dintre de la família, que hi hagi una cançó que ens uneixi i que en moments on baixa l'ànim, que els tindrem, o ja els hem tingut, al voltant d'aquesta cançó puguem recuperar l'energia. A l'hora d'escollir possibilitats, en vam veure diverses. El Marc, per exemple, com us podeu imaginar, ja l'aneu coneixent, va plantejar la cançó Somos la Revolución. La Raquel va plantejar el Resistiré. I jo vaig plantejar el Ball de la Vida, de Macaco. I no ens posàvem massa d'acord. D'acord? De sobte, el Gabriel, des de la seva tranquil·litat, apareix i diu: escolta'm, i el Tornarem, de Gossos, i tots vam dir: aquesta sí. Jo crec que tots els que visquem a Catalunya tenim també una experiència directa d'això. Si us en recordeu, Guardiola va fer justament això que estem descrivint ara amb el tema de Coldplay, el de Viva la Vida. ¿Vale? I es va convertir en un himne d'una època, d'un moment, d'un equip de futbol i no només de l'equip de futbol, sinó que en moltes de les nostres llars va ser un himne per tots nosaltres.
La idea és aquesta, és poder tenir una cançó significativa que quan l'escoltem ens connecta amb aquell moviment com èpic, aquella sensació de uah, podrem, no hi tornarem, no? Com aquesta, com estem visquent aquí dintre de casa. Això, la música ens ho posa molt i molt fàcil, però hi ha més maneres també. Una bona manera és posar-nos fites, posar-nos metes, alguns èxits que puguem anar assolint al llarg del dia i que d'alguna manera les podem anar celebrant. Nosaltres a casa tenim metes que cadascú s'ha posat en funció de la seva situació, és a dir, tenim metes de tarees de casa, tenim metes de tarees d'escola, tenim una celebració que fem conjunta nosaltres, perquè és clau celebrar les metes, és que a la nit fem un petit brindis perquè ja portem un dia menys que ens queda per sortir fora. I com aquestes les podeu anar d'alguna manera generant vosaltres a casa vostra, no? I adaptant a les vostres circumstàncies. Recordeu, exercici pràctic, una cosa ben pràctica. Escolliu un himne que sigui un himne de consens, que sigui un himne que us aixequi l'ànim. Una cosa que m'oblidava i que podríem dir també és el tema de la compra. És a dir, en els moments que vosaltres sortiu al carrer, algo que també ens motiva i ens connecta amb el plaer i amb aquestes petites celebracions, ens pot ajudar la llista de la compra. És a dir, quan sortim de casa i anem absolutament protegits com ens recomana tota l'agència sanitària i com ens estan recomanant, guants, mascaretes, allò que sigui necessari per tenir cura de nosaltres i del que ens esperen a casa, poder comprar allò que saps que t'agrada i que pot connectar-te amb un petit plaer, allò que pot ser un petit premi. No sé, pot ser xocolata, pot ser... A mi m'encanten les freses, les maduixes. Podria ser... A mi m'agrada... De compra? Sí, de menjar. Sí. A mi la nata. A mi m'encanta la nata. I tu com és? Les meves batides. Els teus batuts que cada tarda et fas. Sí. Clar. Doncs podem fer servir també la llista de la compra amb, sabent que hi ha aliments com el té verde, la xocolata, els plàtans, que tenen un element, tirosina, que facilita molt que la dopamina, els nivells de dopamina, estem més equilibrats dintre del nostre cos. Recordeu, alimentació que també ens diverteixi i també ens faci gaudir, música èpica, un bon himne i a seguir. Això és difícil, però ens en sortirem. I per acabar, volia preguntar a la meva família, de què és temps? És temps de ser valents, és temps de ser conscients, que cal cor i cervell i no volem deixar ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta. Camarem rere la vostra indiferent, però cou i ens fa sentir que hi tornarem. I ara sí que sí, una superabraçada!